eixerit dragonet inofensiu et mira, parat de quatre grapes a dalt de la paret. Tranquil·lament, espera, quiet, immòbil, fred, sap que la nit arriba. Noi, és ben certa aquella dita que diu en aquest món de mones hi ha més bèsties que persones? Sí, però... Però què? Que aquestes persones que són capaces de fer uns poemes tan bonics sobre els animals. Vull agrair als professors que m'hagin escollit el conte. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies per aquest obsequi i vull felicitar tots els meus companys perquè també ho han fet molt bé. Un fort aplaudiment. La idea del conte me'l va donar un pòster que vaig veure pel carrer, però també vull donar gràcies al Xavi per posar-me el conte i a tots els professors que m'han escollit. Quina gran dona, oi? Quina gran poetesa. Endavant, Rapsodes, amb els poemes de la Joana Raspall. Amigues, una formigueta treu un gra de blat que li pesa massa quan l'ha sospesat. Un rossinyolet ha caigut del niu. Quan hi vol tornar se li torça una ala i va plorant, piu, piu, des de sota l'arbre. La papalloneta s'ha trencat una ala, li cau destrossada al peu del roser. Ai, que no hi ha metge que pugui curar-me. Un cuc li diu a l'altre: amiguet, d'on vens? Fas molt mala cara, no m'agrada gens. Ai, si tu sabessis, m'he vist obligat a marxar de casa. El caçador. Entre matolls i bardisses, amb ull viu de caçador. Els conills fan corredisses per no caure al seu serró. Que macos! Sí, però la Joana Raspall ja la coneixem força bé. Sí, alguns dels seus poemes són descriptius. Estic molt contenta perquè m'hagin donat aquest premi i ho agraeixo a qui agraeixo als que m'hagin ajudat. Un fort aplaudiment. Estic molt content d'haver guanyat aquest premi, perquè és el primer any que el guanyo i és l'últim any de sisè. És un bon comiat. Un fort aplaudiment. Li vinc a recollir el premi a la Míriam perquè avui no hi és. Si no xisclessis tan fort quan voles, si amb les companyes no anessis tant, si t'aturessis, en parlaríem. A mi m'agrada parlar volant. El peix I l'oreneta. El peix voldria volar Cel amunt com l'oreneta. Veig el cel tan gran i clar que la mar em sembla estreta. El meu amic Dofí vol un vestit de seda, lleuger i transparent com l'aigua de la mar. La tortuga i el cargol es fan bona companyia. L'una té la casa gran, l'altra té la casa xica. Els cavalls. Fa temps que no sento el trot d'un cavall. Abans em passaven carrer amunt i avall. L'ocell i la pluja. Si cada gota caiguda en el cel fos una grana, l'ocell cantaria de goig. Més ara calla. Està acabant, però encara queda un poema. Sí, com cada any, 2 mestres de l'escola ens reciten un poema cadascú. Doncs, un fort aplaudiment per a tots dos i endavant, Montse! Sent Jaume Rec tenia molts amics. Solíem aplegar-nos sempre en colla. N'hi havia d'alts, de grassos i de xics. Ovidi Mutjó era valencià i va lluitar molt, però molt pel valencià. La llengua catalana tan maltractada estava al País Valencià. I encara ho està avui, segons com tu miris. Sí. I els taulons fan amigues, i de cada suada 10 finestres ja han tret. Gronxada d'encenalls et munten una taula. Si ho vols, d'una nouera te'n faran un cobert. I caminen de pla, damunt les serradures de colors de l'antega. de totes les danses que es fan des de fa.
Això de la poesia jo mai no ho hauria dit. És una cosa preciosa i a més és molt divertit. Que Sant Jordi ens il·lumini i ens inspiri per rimar i ens faci bones persones per cantar i per estimar. Que visqui sempre Sant Jordi, el nostre patró gentil, que ens regali força llibres i en llegim més de 10.000. I que visqui l'Estalella, la nostra escola genial, que ens ensenyi moltes coses i ens faci a tot gent com cal. I que visqui Catalunya, el nostre estimat país, que ningú no hi passi penes i tothom sigui feliç.